El Consell de Govern de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals es comprometia a presentar una proposta que entraria ja en vigor per a aquestes eleccions, per aplicar criteris estrictament periodístics a l'hora d'elaborar la Un per Catalunya Ràdio i per Catalunya Informació i un altre... Centenars de treballadors de Radiotelevisió Valenciana encapçalats pel comitè d'empresa... I tu encara et mantens en silenci? I tu encara no ho denuncies? I tu encara et mantens al marge? Perquè els abusos als nostres drets es poden acabar. Podem conciliar la vida familiar i laboral per poder estar amb els nostres fills. I la repressió i la intimidació es poden denunciar. Perquè no oblidis que sobretot som treballadors i treballadores. Muchas veces precarios, que cobramos a la pieza. I si no fos per tu, fes-ho pels altres. Welcome to Carne Cruda, the album. Join us for... Perquè la nostra precarietat és la teva desinformació. De les realitats silenciades. La desinformació de la nostra gent a les comarques. Ahir vam saber que 3 agents dels Mossos d'Esquadra hauran de declarar el pròxim 20 de novembre per la detenció que va patir el Bertran el passat mes de juny. La jutge encarregada del cas... Perquè hi ha quotes per totes les butxaques. Perquè fa 20 anys vam decidir unir-nos. I ara, més que mai, és necessari. Si a estas alturas ya nadie tiene dudas de que la realidad es cruda, ¿por qué algunos se empeñan en condimentarla y cocinarla para que la devoremos y nos deje un artificial sabor de boca?